d'aquí o vol pujar? No, ja. Des d'aquí, no? Des d'aquí et va bé. Aquí? Sí, se't sent. No, allà. Sí? Doncs vinga. Aquí. Segut aquí, no? Molt bé. Escolteu, jo avui aquí he pensat que no, jo no havia d'intervenir i que no intervindria, no? Però bé, després d'escoltar-vos a vosaltres i de veure com va tot plegat, doncs he canviat d'idea, no? Jo, en primer lloc, us felicito i us dono les gràcies a tots vosaltres per aquesta feina que feu, que és una feina que feu en condicions difícils. De fet, molta de la gent que observa això que feu vosaltres a Catalunya mateix, i no cal dir a Espanya, és que això de la batalla del català és una batalla perduda. Aquesta és la idea, no? Us explicaré una anècdota, per exemple, no? Ja la sabeu, potser, no? Jo, quan encara ja no era president de la Generalitat, però encara tenia relació a Madrid amb diversa gent d'una banda i de l'altra, i sobretot preocupat pel tema de la llengua, per exemple, no? Una vegada vaig anar a protestar, volia parlar amb el ministre, que no me'n recordo com se deia, però no era molt conegut, que feia la llei nou d'ensenyament. Com se deia? Bueno, és igual. Què? Verd. La llei verd. I aleshores hi vaig anar i vaig dir, escolta, aquesta llei que fa, que és una reculada respecte al que havíem aconseguit amb el català, això no pot ser. I em van dir, escolti, vostè ve aquí, però el ministre no hi és. Bueno, el ministre no hi és. Però si vol, pot parlar amb algú que s'ocupa d'això, no? I m'han venir un parell de personatges funcionaris del Ministeri, això era a Madrid, i els vaig preguntar, escolti, aquí havíem dit que aniríem endavant en aquest tema de la llengua i de l'ensenyament de la llengua, i ara resulta que ens dieu que no, que hem d'anar endarrere. I aleshores, amb un to una mica despectiu, em van dir, oiga, què passa? Moltes gràcies. Amb un to una mica despectiu em diu, escolti, miri, això serà tal com ara diem. Farem aquesta reculada de l'ensenyament del català, que ja l'han fet, del català a l'escola i una sèrie de coses d'aquest tipus, y es que ustedes deben darse cuenta de que por más que ustedes porfíen, esto del catalán se está acabando. Porque con la inmigración que les va a caer encima, que jo ja ho sabia, això ho hem sigut tota la vida, la immigració del nostre problema, no perquè ha de ser el nostre problema, sinó perquè hem de ser capaços. Jo soc un deixeble d'en Candel, que era no de rebuig, sinó de, molt bé, escolteu, la gent que arriba a Catalunya, a partir del moment de Catalunya, nosaltres hem de considerar que som catalans, o que hem d'estar en condicions de ser catalans, o que els seus nens i els seus fills i els seus nets ara han pogut ser ensenyats d'una manera que puguen ser catalans. Això és així. Però no, tot esto ya se acabó.
todo esto ya se acabó. Ahora, tal como están las cosas, con la inmigración que se les viene encima y nuestra política, dentro de 30 o 40 años, de todo esto del catalán, no se va a acordar nadie. I aquesta serà veritat o no? S'aconseguirà que això no sigui així o no? Depèn una mica de nosaltres, també. Depèn una mica de nosaltres. Però és un perill que hi ha. I aquesta lluita l'hem de fer, no? I aleshores, vosaltres, d'una manera amb molta energia i amb molta il·lusió i amb molta força, lluiteu contra això. I, per tant, jo que no pensava venir en aquest acte, perquè, escolta, he pensat, per què m'he de ficar amb això si està en mans de vostè i d'en Manent i de gent tan de fiar i de tu? Bueno, doncs, per què m'hi he de ficar jo, no? Però jo, doncs, ara he vingut i he quedat una mica impassionat, perquè m'adono que realment això de que dentro de 30 o 40 anys de todo esto no se acordará nadie, doncs hi ha gent que s'ho pren en sèrio. Molt, molt, molt en sèrio. Bé, no ho sé, com que jo no pensava parlar, jo quan parlo ho preparo, i per això m'és possible fer discursos de 40 minuts o 2 hores o 1 hora, però això, no ho he de fer, no ho he de fer. Ho ha fet molt bé, ho ha fet molt bé, president, ho ha fet perfecte. Això no ho he de fer, però simplement he quedat una mica per algunes coses també que s'han dit aquests últims dies, quan ens ataquen a nosaltres, a Catalunya, dient que no és llengua que queremos imponer. Això fa 4 dies que s'ha dit, però és veritat que hi ha llengües que es volen imponer, però la nostra, durant tots els 20, 30, 40, 50 últims anys, somos nosotros los que queremos imponer la lengua, o és algú altre. Bé, per tant, res més. Més valdria que jo no digués res, perquè, escolta, oi que més valdria que no digués res? Ho ha fet molt bé. Més valdria que no digués res. No. Escolta, no us feu il·lusions, que no acabaré d'aquí com així. Bueno, però poc, sí. Escolteu, estem en una situació difícil. No desesperada, però difícil. Enteneu? Per tant, hem de lluitar amb intel·ligència, amb generositat, amb la línia d'en Candel. Els catalans, un català, no, un espanyol o de qualsevol país del món que arriba a l'estació de França amb un tren d'aquell que se'n deia el Sevillano, ple d'andalusos, o que arriben a una estació que ve de Valladolid, ple d'estacions de Castella, etc. Arriben allà amb una carvada i una espardenya, vull dir, en situació difícil, preocupada. Aquesta gent, nosaltres hem de considerar des del moment que arriben a l'estació de França, per nosaltres són catalans, o han de ser catalans, o hem de procurar que siguin catalans. Però, naturalment, això requereix que aquí tothom, sobretot el govern de la Generalitat, tothom, vosaltres, vull dir, en Manent, que fa tot el que fort i tal, i tu a la cambra de Girona, i tot fa allò. Però tot això s'ha de fer, tot. I jo mateix, que ara no significo res, he de fer tot el que pugui. Però sobretot el govern de la Generalitat ha de veure que aquesta és una batalla per ell, pel govern, per tot pel país, i pel govern capital. Bé, escolteu una cosa. Em sembla que ja he més dit més del que tocava. Escolteu, felicitats per aquesta feina que feu. Felicitats.
I no us desespereu, continueu i res més. Escolteu, aplaudiu i així jo ja no podré dir res més. Vinga, aplaudiu! Gràcies. Sí? Bueno, Molt bé, moltes gràcies. Sí, ara fem la foto. Sí, segui, perquè així també. No us mogueu, val? Un segonet. Ens han dit seguts. Va, doncs farem una asseguts i una de peu, a veure quina queda millor.